A les societats contemporànies, la cultura circula a cavall entre el mercat i el finançament públic. Xavier Mercè és expert en polítiques culturals i reflexiona sobre quina és la millor manera de combinar els dos mons. La cultura no és un bé de primera necessitat física, sinó més aviat espiritual. Ens ajuda a crear imaginaris individuals i col·lectius. És un producte de prestigi. I és un producte també que marca diferències. A vegades pensem o diem que la cultura es fa tots iguals. En realitat, el que et fa igual és l'educació. La cultura es fa diferents. I ho dic amb el sentit més positiu de la paraula. El fet de que tu interpretis una pel·lícula diferent que jo és una manera d'enriquir-nos i de diferenciar-nos. Des d'aquest punt de vista, la cultura té particularitats que fan que l'obra d'un creador té una lògica subjectiva que no sempre respon a la justícia d'un mercat. Els mercats, per tant, són molt relatius. Si algú vol fer una inversió d'un milió d'euros per tirar endavant un musical, és molt evident que en aquest país vol dir que vol guanyar diners, per tant, que ho faci. Ja està, l'Estat no ha de perdre diners amb això. Si algun canvi el que vol és tirar endavant una producció que prové d'un esforç mutu en què l'administració ja ha participat per tirar endavant una recerca creativa, segurament que se l'ha d'ajudar. Jo crec que això és bastant obvi. Crec que en aquests moments tenim una demonització del concepte de mercat que té bastant que veure amb algú una miqueta equívoc. I t'ho diré de manera molt clara. A vegades s'ha portat a pensar que l'administració i els agents del sector són com un sindicat i una patronal. I l'administració no és la patronal de ningú. La patronal dels artistes és la societat. Negar l'existència del mercat de temes culturals és tan ridícul com negar-li a creadors tan importants com la Pina Bausch o jo què sé, Eminem o Don Igual, el Plensa o el que tu vulguis, el dret a socialitzar la seva obra en forma de mercat. Seria tan ridícul com això, és que ho fan. Negar l'existència d'una activitat pública que funciona amb independència del mercat seria tan greu com negar que moltíssima gent que té talent i que no té possibilitats de viure en termes de mercat pogués arribar a desenvolupar el seu talent artístic. Per tant, el debat no és aquest, el debat és un altre. El debat és definir clarament què és allò que considerem, que pactem, que consensuem, què és allò que la societat decideix que vol tindre en termes públics i què és allò que no vol tindre en termes públics. És una decisió col·lectiva. És una mostra de maduresa de la societat. Jo crec que estem mancats de decisions polítiques sobre la cultura perquè vivim uns temps en què la cultura està en transició. Òbviament, insisteixo, tremendament alineada amb el trànsit digital i, per tant, s'ha globalitzat de manera brutal. És la mateixa diferència que hi ha entre Operación Triunfo i política cultural. Bé, Operación Triunfo ens ha donat la mostra claríssima de que 60 o 70 homes i dones canten de nassos. Quants són artistes? Un, dos. Aquesta diferència subtil l'haurien d'aprendre. Entre fer les coses bé, entre dominar una tècnica artística i ser un artista, hi ha una diferència molt important. Entre ser un creador i simplement tindre coneixement de l'art, hi ha l'altra diferència. Bé, l'administració pública és que les ha de saber administrar. I aquest és un concepte que va més enllà d'administrar conjuntures. Té una profunditat política important. Jo és que penso que cal recuperar justament les polítiques culturals en un moment en què sembla que tot sigui un debat entre mercat i no mercat. És que jo no crec, per mi és un fals debat. No, mai m'ha interessat el mercat especialment i mai l'he rebutjat especialment.